Bona tarda a tothom. Ens unim en l'agraïment tant al Centre d'Estudis per deixar-nos fer les recerques que fem, per deixar-nos-les presentar en sales com aquesta i a vosaltres també, evidentment, per estar aquí. Jo estic una mica com la Núria, per tant també aniré bevent molta aigua i intentarem tirar-ho endavant. Si no, som dos, no passa res. Nosaltres canviem una mica el focus del que ens han presentat tant la Núria com l'Anna, seguim amb l'acompanyament, però ens centrem en les famílies. La decisió de centrar-nos en les famílies, també com abans en Marc Serona deia, vam començar veient que no hi havia gran cosa feta que tingués com a focus les famílies, tot i que sabem que en aquest procés de reinserció del qual sempre parlem nosaltres, les famílies són molt importants. En aquest gràfic no ens ho hem inventat nosaltres, això és de Travis, són els cercles de suport concèntrics, i bàsicament ell volia posar en un gràfic tots els elements que són importants en aquest procés de reinserció quan la persona entra a la comunitat i, com veieu, la família està situada al vell mig, per tant és com l'entitat de les més importants. Sabem que la família fa moltes coses positives per aquest procés de reinserció. Sabem que els vincles familiars funcionen per prevenir la reincidència, que són font de suport, sobretot emocional i instrumental, que pot promoure la reinserció. Sabem també que estan en el nucli dels nous vincles que poden aparèixer, el que s'han anomenat els punts d'inflexió, de cara a promoure també el desistiment. I també sabem que també estan inclòs en el que s'han anomenat els returning points, perdoneu. Són aquells vincles que ja existeixen, que es mantenen durant l'empresonament, però que acaben tenint un significat també important per a la persona de cara a promoure aquesta reinserció. Però què més sabem de les famílies? Perquè les hem de mirar de més a prop. I quan les mirem de més a prop, sabem que, tot i que són una font important de suport, potser hem de deixar de parlar potser de famílies d'interns en contraposició als propis interns. Tots formen part d'un mateix corpus i tots provenen dels mateixos contextos. És a dir, si un intern sabem que té certes condicionants de desavantatge, segurament la família també els tindrà. Per tant, hem de saber si la família podrà o no proporcionar aquest suport. També veiem la importància del gènere, és a dir, també com el començàvem també parlant, quan parlem de famílies ens trobem a dones, deixem-ho estar, són mares, són filles, són germanes, són parelles que estan allà i que són les que donen aquest suport i que formen part d'aquestes famílies de les quals parlem. Per tant, creiem que ho hem de posar sobre la taula. I també veiem que és molt important el pes de les polítiques de benestar que es donen en un lloc determinat de cara a com es veuen aquestes famílies, el que se'ls demana en contraprestació. Tot això ho veurem una mica més en detall. Tot això us ho diem en aquest sentit global, en tant que no hem vist grans coses fetes que prenguin com a focus les pròpies famílies, és a dir, que ho mirin des del seu punt de vista. Sabem què en pensen els interns. Els interns ens parlen a les nostres recerques sobre com la família els pot ajudar o no els pot ajudar. Però el que nosaltres hem volgut fer és canviar el focus i començar a mirar tot això a partir de les pròpies famílies, que ens expliquin elles què és el que comporta estar on estan en aquest procés de reinserció. Per fer-ho, abans de començar, ens sembla interessant també donar un cop d'ull al context, perquè el creiem molt important, perquè tot això no neix d'un dia per l'altre o com un bolet, sinó que tot està interrelacionat. I per tant, si ens fixem en el nostre context, en el context català, però també l'espanyol, evidentment és molt important l'estat del benestar que tenim, que és aquest estat del benestar familiarista. Això què vol dir? Que la família està al centre de totes les polítiques que es desenvolupen a nivell de l'estat, on bàsicament el que es fa és que sigui la pròpia família la proveïdora d'aquest suport, la proveïdora d'aquest benestar, i l'estat, per dir-ho d'alguna manera, se'n pugui desentendre. Tot això també porta a com trobem que està conceptualitzat les pròpies famílies dintre de l'execució penal. Si un mira una mica la Llei Orgànica General Penitenciària o el Reglament Penitenciari, el que veiem és que sí es mencionen a les famílies, poques vegades, i quan es fan, bàsicament se'ls dona un paper molt passiu, on d'alguna manera, tirant una mica del fil del que dèiem,
bàsicament el que estan fent és delegar a la família certes coses, no? Certes funcions en pro d'aquest estat del benestar que dèiem que teníem. Hi ha algunes excepcions, en podrem parlar més tard en tot cas, però la tònica general és aquesta. I per últim hem volgut fer menció a les entitats socials que treballen en famílies, en aquesta comunitat que dèiem que la persona retornarà. Sabem que les entitats comunitàries són un bé molt preuat, que són molt importants en el model rehabilitador que tenim i que a més són un punt important de la comunitat on la persona retornarà. Aquestes entitats estan molt focalitzades a l'intern i quan vam començar a desgranar si també treballaven amb les famílies, també més o menys ens en vam trobar poques entitats i les poques tampoc ho feien des d'aquest punt de vista del qual parlàvem al principi, de que estigui un punt focalitzat des de les pròpies famílies, de com ajudar aquestes famílies a prestar aquest suport. Amb tot això a la ment, l'objectiu principal que ens vam preguntar era com les famílies treballen pel procés de reinserció de les persones que surten de presó. I ho fèiem a través d'aquests quatre objectius que veuen aquí a la pantalla. Bàsicament és el que desgranarem aquesta tarda. Ens preguntàvem com són les unitats familiars on retornen aquestes persones i si hi ha hagut algun canvi a través de l'empresonament. També volíem explorar el tipus de suport que proporcionen aquestes famílies, com el justifiquen, conèixer si aquest procés ha comportat càrregues per a aquestes famílies, quines necessitats tenen i quina ajuda, si és que n'han rebut per tal d'afrontar-ho, i per últim, conèixer les estratègies que duen a terme aquestes famílies per tal de promoure la reinserció. Se m'escolta bé? Sí, espero. Bé, doncs ara la idea és dir, bueno, i com hem fet, no, això? Com hem arribat, no, doncs a intentar assolir aquests objectius? Bé, hem apostat per un disseny mixt que integri tant metodologia quantitativa com qualitativa, no? I per tant hem utilitzat dues mostres diferenciades, no? En quant al primer tipus de metodologia, la més de caire quantitatiu, vam agafar una mostra representativa de persones que estiguessin finalitzessin la seva condemna a presons de Catalunya, tant centres, incloent centres oberts i llibertat condicional, en el període d'un any, que prové d'un projecte que hem estat desenvolupant els últims anys a la Universitat Autònoma sota la direcció del PPCID, no? Que es diu Encarcelamiento y Reincidencia. De fet, crec que aquí a la sala hi ha algun professional d'algun centre que ens ha hagut d'acompanyar alguna vegada, no? en aquesta recerca. I una mica el que vam fer va ser tenir... Doncs vam fer 538 qüestionaris, el qual suposava una mostra, com deia, representativa, no?, d'aquesta població. I en els qüestionaris preguntàvem, doncs, diverses qüestions, entre elles, doncs, una mica temes de trajectòria, vivència de l'empresonament, expectatives de futur, i també preguntàvem, no en concret, doncs, com eren les unitats familiars a les quals ens retornaven, no?, aquestes persones i el suport que rebien. Per tant, amb això el que volíem fer, no?, és una anàlisi descriptiu on poguessin contextualitzar aquest fenomen, no?, a estudiar. I la següent part, no?, per, com deia abans l'Aina, no?, la idea era també donar veu a aquestes famílies, no?, doncs vam fer una part més qualitativa on vam fer entrevistes en profunditat a familiars de persones que estiguessin en llibertat condicional. Sí? Aquesta submostra, al final van ser 13 entrevistes en profunditat a diversos perfils, aquí podeu veure, mares, parelles, germans i una filla, on bàsicament nosaltres, aquí podeu veure algunes de les qüestions que preguntàvem en aquesta entrevista, en l'informe complet podeu trobar el guió, però una mica la idea era això, no? Com aquestes famílies afrontaven tot aquest procés. Bé, ara presentarem una mica els resultats de manera sintètica. La idea és que els presentarem per objectius i, com veureu, al costat de cada diapositiva hem anat incloent algunes de les cites, no?, que ens deien en aquestes entrevistes, no?, aquests familiars. Bé, sobre la primera qüestió, la idea és veure com efectivament, no?, aquests familiars, no?, doncs comparteixen aquests entorns de desavantatge molts cops amb els propis interns, no?, i per tant això pot tenir implicacions en quant a les dificultats que puguin tenir, no?, i la manca de recursos per ajudar-los, no?, alhora. Hem observat, potser això no ho esperàvem tant, això estic parlant més de l'anàlisi descriptiu de la mostra quantitativa, poques variacions en les unitats familiars abans de l'empresonament i un cop les persones surten. Això és degut sobretot perquè, tot i que sí que observem un debilitament d'aquests vincles, no?, veiem que aproximadament un 30% de les persones han tingut una ruptura,
el debilitament amb els vincles amb els fills és bastant clar també. Sí que veiem que aquestes ruptures molts cops es produeixen en parelles que són més recents, més inestables, no? Definides pels propis entrevistats, diguem. I en canvi, diem que algunes d'aquestes unitats familiars, no, d'entrada, segueixen mantenint-se al final, no, de la condemna. Per tant, això ens mostra l'esforç que les famílies fan per mantenir aquest contacte, no? Finalment, independentment de que l'empresonament pugui debilitar aquests vincles, no, molts cops torno a casa els meus pares, torno amb la meva parella, no, etcètera, no? Aquest suport que donen les famílies, no, això des del punt de vista dels interns, doncs principalment destaca el suport emocional i l'instrumental, no? L'emocional, doncs, a través de les visites, no, fent-me la condemna més, diguem, més suportable, no, per dir-ho d'alguna manera, i en canvi l'instrumental, no, més des del punt de vista d'ingressos a peculi, però sobretot a partir de l'acollida, un cop la persona finalitza, no? I destaca, quan nosaltres preguntàvem als interns, bueno, quina és la persona de la teva família que per tu és la persona de referència, no? Aquí torna a sortir el paper del gènere, no? Principalment les persones, tot i que vinguin de famílies extenses, sempre fan referència a un nucli molt, molt íntim, molt reduït, no? Et diran, crec que la mitjana que teníem era d'unes 4 persones, no? Aquí, de la teva família, aquí et sents unit, i quan preguntem per la persona aquí més, no? Sempre destaca aquest paper de les dones, no? Les mares, les parelles. Bé, quan al segon objectiu veiem com la família adopta un paper central, no? En la provisió de suport en tots els moments de la condemna, no? Nosaltres teníem unes escales de suport rebut tant abans d'entrar a presó com durant la condemna, com un cop les expectatives, no, de suport un cop la persona acabés la condemna, i veiem com més del 60% de les persones reporten rebre un suport alt o molt alt en tots els moments, sí, de la pena. Destaca, com dèiem, aquest suport emocional i instrumental, com comentava anteriorment, i diguem, nosaltres també vam estar, aquí teniu les cites, no, interessats en saber com les pròpies famílies, no, a través dels seus discursos, doncs, justifiquen aquesta provisió de suport, no, per què l'ofereixes, no? I bàsicament les famílies el veien com un deure, sí? El percebien com un deure contret en base a dos factors, no? Un és a la relació prèvia, no, amb el familiar, no, a dir, bueno, és que és el meu marit, no? Tenen tota, evidentment, una història prèvia, no? Ara, doncs, ha passat un mal moment, però jo he d'estar allà per ell, no? Però també, a part de la relació, per aquesta idea de la família, no, de les concepcions més familistes, no, que tenim aquí, en el sentit de dir, bueno, i és que sortint aquest tipus de discursos, és que sóc la seva mare, és que sóc el seu germà, no? Això és el paper que em toca, no? Després, en quant a les càrregues, no, les necessitats que també volíem explorar, veiem com efectivament, no, com esperàvem, doncs les famílies reporten la duresa, no, de l'empresonament per a elles, no? És un moment que és molt dur, això és recurrent en tots els discursos, parlen de molts tipus de desgast, tant més enllà del lògic desgast econòmic, no, d'haver de donar aquest suport i de perdre una persona, no, en el nucli familiar, sinó també, sobretot, destacava la soledat, no, les noves rutines, també quan la persona torna, no, sortien aquest tipus de discursos, sobretot quan les condemnes són llargues, no, del fet de dir, bueno, és que a vegades mirava, no, el meu marit i se'm feia estrany, no, després de tants anys tenir-lo a casa, no, aquest tipus de discursos, no? Per tant, ho viuen a vegades amb una certa resignació, no? Això ha estat molt dur, m'ha tocat no fer-ho, però alhora també a vegades entreu en discursos de fortalesa, no? De dir, però un cop, sobretot, tenint en compte que eren persones que ja estaven en llibertat condicional i en principi tenien un pronòstic favorable, no? La idea és dir, bueno, ara que sembla que la situació està relativament estable, doncs, bueno, ho he sapigut tirar endavant, no? Això també diu molt de mi. I en quant a les necessitats que elles destacaven, no? Especialment, doncs, destacaven a nivell emocional aquest fet de sentir-se acompanyades, no, davant d'una situació que per a elles és estranya, no, que desconeixen, no, de cop una persona de la teva família és empresonada, i demanaven això, no, algú amb qui parlar, algú amb qui compartir, no, aquestes preocupacions. I després, a nivell més instrumental, a part dels recursos més a nivell econòmic, no, el fet de, sobretot, reclamar una demanda d'informació, no, del fet de dir, és que no conec molts dels processos com són, no sé què he de fer, no, ni la situació del meu familiar, i necessito més informació a aquest respecte. Seguint amb aquest objectiu, no, la idea era dir, vale,
I com ho afronten, no? Aquests familiars, no? A qui acudeixen, a qui demanen ajuda, què fan, no? La idea és una mica desencoratjadora pel fet que finalment trobem que molts cops no saben a qui demanar ajuda, no? Molts cops no la demanen, i aquesta ajuda principalment no acaba requerint, no la demanen a l'administració, sinó que finalment la demanen, doncs, a la resta de la família extensa, no? Acudeixen normalment també dones, no? I o a xarxes de suport informal. Això sobretot ho hem observat amb les familiars dones, no? I principalment en les estrangeres, no? Per què? Pel fet de que, com que no tenen elles una altra xarxa familiar forta a qui acudir, no? Quan no saben amb qui parlar, quan tenen dubtes, molts cops les pròpies familiars ens deien, no, és que jo parlava amb altres mares, no? Amb altres parelles que estaven allà esperant també per fer les visites, i els hi preguntava informació a elles, no? En quant al tracte, el tracte que reben per part del personal penitenciari, és una cosa que ens interessa bastant explorar, les famílies descriuen aquest tracte com diguem, ocasional, no esporàdic, fred, no? I potser burocràtic, no? Feien referència. Per tant, reclamen més atenció. En quin sentit? Elles reclamen que distingien, no? Tenim en l'informe, està més detallat, evidentment, però en quant al personal de, diguem, que gestiona el tema de les visites, no? Que es troben allà al centre, destacaven aquest fet, no? De vegades inclús sentir-se que el personal era poc empàtic amb elles, que potser inclús s'havien arribat a sentir culpables per associació, no? Com estigmatitzades, és una cosa que també la literatura internacional en altres contextos ha destacat. I en quant al personal de tractament, el que reclamaven una mica era aquesta manca a vegades d'informació, no? De dir, sí que he anat a reunir-me, no? A vegades a dins del centre, però no sóc una part activa del procés, no? Simplement em fan preguntes sobre algunes qüestions, però no rebo la informació que potser jo, o tinc el paper que potser jo voldria, no? I evidentment el tema de la manca de recursos. Bé, per acabar amb els resultats, l'últim objectiu que havíem destacat, veiem com, efectivament, contràriament al que a vegades es pot pensar, les famílies no tenen un paper passiu en tot el procés de reinserció, sinó que tenen un paper actiu i molt actiu, no? Per tant, estan actuant, això, hi ha una autora britànica que agafem la seva idea, no? De que efectivament les famílies estan actuant com autèntiques agències o agents de reinserció, no? Perquè fan les funcions típiques que esperaríem, no? D'aquests agents. Per exemple, supervisen, no? Els seus familiars, no? Doncs hi havia gent que ens deia, jo vaig les primeres setmanes, anava a veure si estava efectivament a la feina o no, si havia anat a treballar. Estableixen límits, no? Moltes de les famílies diuen, jo em vaig assentar amb ell quan va sortir i li vaig dir, jo per aquí he passat, però no tornaré a passar pel mateix, no? Ha de canviar alguna cosa. Aïllen de les fonts criminògenes, això ens va resultar molt interessant. Els propis familiars, clar, diguem, tenen una idea, no? De les causes que van poder, segons ells, no? I elles van dur el delicte a aquesta persona, per tant, identifiquen unes fonts criminògenes, per exemple, al barri, amics, etc., i intenten aïllar la persona d'aquestes fonts, no? Doncs hi havia gent que ens deia, ens hem canviat de barri, gent que deia, intento que ja no vagi amb les amistats que anava abans, etc. I per últim, la promoció d'una, això més en relació amb les teories del desistiment, la promoció d'una nova identitat pronormativa, no? El fet de que la família sortien aquests discursos de dir, jo li dic a la persona, un cop surt, que ja no és el mateix, no? Que ell ha canviat cap a millor, no? Que això queda en el passat i que ara és una nova etapa, sí? Bé, quant a les conclusions del treball, una mica ressaltar el que ja hem anat comentant, no? Aquest rol central de la família, no? Com a proveïdora de suport en tots els moments de la condemna, un suport que ofereixen molts cops sense qüestionar-lo, no? El veuen com un deure, contrent molts cops també per aquesta idea de família, no? I de la posició que ocupen, no? I especialment, per tant, aquí hem de fer referència al gènere, no? I a dir, és especialment el rol que se'ls atribueix a les dones en aquesta unitat familiar, i per tant el que podem dir és que quan parlem de famílies molts cops en realitat estem parlant de dones, i molts cops estem parlant d'una dona, no? Una mare, una parella, etc., que és la que carrega amb tot aquest pes, no? I aquestes responsabilitats de fer d'agència de reinserció sense recursos molts cops, o amb pocs recursos, i amb totes les càrregues que comporta i aquestes necessitats que molts cops diuen elles no estan sent satisfetes. Amb
Simplement per puntualitzar-ho, perquè totes les idees són les que ha dit l'Albert, però ens agrada molt sintetitzar-les aquí, no? Tots els aspectes que havíem extret de la recerca i que creiem que són els més interessants, no? A part d'aquest rol central, doncs la família el que fa és el que dèiem, no? Oferir aquest suport sense qüestionar-lo, i que sobretot és aquest cercle reduït i íntim. Això és molt important, perquè quan ens parlen de les càrregues també hem de pensar que aquestes càrregues són d'aquest cercle tan petit, d'aquesta persona quasi, no? que ho carrega tot. I a part això, aquesta gestió de tot el procés sense gaires ajudes i sobretot sense cap de l'administració. Aquesta demanda, no?, de ser escoltades, de ser informades durant tot el procés, i que reclamen més recursos per tal de poder-ho gestionar. Seguim incidint en el tema de les dones, i veureu que ho fem molt perquè ens sembla que és important, i és que quan parlem de famílies potser s'emmascara, no? Estem parlant de les mares, estem parlant de les parelles i estem parlant de les filles, que és qui gestiona i sobre qui recauen totes les responsabilitats. I el que mencionava ara també l'Albert, reclamar aquest paper actiu que tenen les famílies en aquest procés, talment com ho faria una agència de reinserció sense ser-ho, no? Sense rebre recursos ni ajuda ni ser reconeguda, sobretot per part del sistema penitenciari. Tot plegat ens va dur a pensar, bueno, a reclamar una sèrie d'implicacions a tot el que us hem comentat aquesta tarda. Aquí simplement estan destacades, les ampliem ara mateix. No són autoexcloents, és a dir, simplement són elements que creiem que a partir del que hem anat coneixent es poden anar extrapolant i anar-hi pensant. Algunes coses es podrien fer segurament de seguida, demà mateix, si ens hi poséssim, d'altres segurament ens requeririen uns dies més. La primera implicació és visualitzar a les famílies d'aquestes persones com a agents actius d'ajuda a la reinserció. És una de les primeres coses que ens sembla interessant, i com això ja guanyaríem molt, visualitzar a les pròpies famílies, com incorporant-les, per exemple, que tinguin realment veu, que tinguin, anava a dir vot també, però com a mínim que tinguin veu, no?, que se les escolti. Tot això també ens porta a la segona, que és dotar aquestes famílies dels recursos adequats per donar suport al procés de reinserció. Les estem veient, sabem que existeixen, sabem que estan fent aquest suport i aquesta ajuda. Intentem ajudar-les a que segueixin ajudant, dotant-les d'aquests recursos, per exemple, recursos útils per a les famílies. Ens parlaven del tema del suport, sobretot emocional, no? I parlo ja directament d'elles, com veieu. Pensaven en grups de suport, el que considerem un grup de suport, gent que passi pel mateix que tu i que et pugui escoltar o et pugui donar ànims, com aquell qui diu, però també un grup de professionals o de voluntaris, per què no, que puguin fer aquest paper. Seguim insistint, com veieu, destacar el paper de la dona en el marc de tot plegat. Per què? Perquè si estem visualitzant a les famílies, hem de visualitzar que són dones. Si les hem de dotar de recursos, hem de saber que són dones, per tal de dotar-los dels recursos que siguin els més adequats per elles. Sabem que si són dones no tindrà els mateixos problemes o les mateixes idiosincràcies que un home. Per tant, ho hem de tenir en compte a l'hora de definir totes aquestes polítiques dirigides a ajudar aquestes famílies. I per últim, el més radical potser, però ja que estem al final i ho deixem també per al debat, si us ve de gust, i és que creiem que un cop arribats a aquest punt, no, i veient el pes que realment té totes a dintre de les polítiques que ens fan funcionar, doncs el tema familiar, el familiarisme, que és el que hem parlat al principi, ens porten a aquesta quarta implicació, no?, que és el repensar el model de suport basat en les famílies. D'acord, sí, existeixen, d'acord, sí, fan moltes coses, però podem també pensar, ni que sigui, ho apuntem, en trencar, doncs, amb aquestes bases familiaristes que tenim en el model i que ens encaixonen, i començar a pensar potser en un sistema on comencem a allunyar-nos en una mica, no?, en aquesta provisió de suport, no es deixi totalment a sobre de les famílies. I fins aquí, res més.